Jo sóc latina, o la finlandesa, millor dit. I doncs parlo perfectament Spanglish, Catalanglish and Finglish, amb un accent preciós. Doncs sí, porto una temporada aquí, però bueno, jo crec que parlaré anglès amb aquest panel, si us sembla bé, o també una mica de català o Catalanglish. So I switched the language. Passant doncs a l'anglès. Treballo a la Universitat de Jyväskylä, no és tan difícil, al mig de Finlàndia, i ara en un projecte anomenat Solucions sistèmiques per l'aprenentatge, finançada per la institució per l'aprenentatge i la innovació tecnològica, amb la participació de diversos països, entre ells Espanya i Xile, i també els Emirats Àrabs Units. I una de les coses que fem és comparar la tecnologia educativa en aquests països, és a dir, mirar d'entendre què és més global i què és més local, la localització i la internacionalització. I sovint en aquest tipus de recerca, i també a Finlàndia, el que fem és col·laborar amb empreses, centres educatius i instituts de recerca, perquè creiem el que és una tasca on cadascun dels participants pot afegir valor a aquesta col·laboració. És un programa de solucions d'aprenentatge, com us deia, amb la finançació d'aquesta institució finesa per la tecnologia i innovació, i també hi ha altres departaments i unitats que treballen en aquesta direcció entre diferents parts. També col·laborem amb el Ministeri d'Educació de Finlàndia i, malauradament, no hem pogut tenir aquí cap representant i tampoc no seré jo president de Finlàndia d'aquí 5 anys, per tant, aquí em teniu. Però sí que tenim eleccions el mes vinent i és per això que no ha pogut assistir cap representant. Tot i així, he parlat amb el principal representant, el principal assessor, Jonik Agastimi, que té una gran experiència i ens envia les seves salutacions, i li vaig preguntar quins són els temes més candents ara com ara a Finlàndia. I em va parlar del currículum nacional que s'actualitzarà el 2016, mentre que l'anterior currículum que teníem, l'anterior pla d'estudis, és de 2004. Per tant, com podeu veure, als finesos ens costa canviar, però sí que anem canviant, mica en mica. Doncs en aquest pla d'estudis tenim pensament computacional i codificació com a part del pla d'estudis, i també en els darrers controls, en els darrers exàmens per les escoles de secundària, es generalitzarà això gradualment a partir de l'any vinent. I llavors també ens estem esforçant molt en una col·laboració junt amb Estònia que té a veure amb materials de codi obert, d'interoperabilitat, i el Ministeri d'Educació s'encarrega de garantir que resulti senzill per utilitzar per als centres educatius. Serà una mica una revisió entre centres educatius on la gent pugui compartir materials i també un espai, un àmbit per compartir bones pràctiques. Hi haurà també una part on mostrar el coneixement, l'experiència, preguntes, respostes, etc. Aquesta aliança de la EduCloud, l'EduNúvol, serà un gran projecte en aquesta zona de Finlàndia i Estònia. Doncs bé, fins aquí la part de Finlàndia, i em sembla que ara li correspon a cadascun dels experts que es presenti, si us sembla, o si no sé, parlant-nos de si teniu alguna nova recepta de cuina, el que sigui. Comencem tu. Bona tarda, em dic Adrian Godfrey, soc director d'aprenentatge mòbil a la GSMA i benvinguts al Mobile World Congress. Soc un ferm creient que la tecnologia té un gran paper a desenvolupar en la transformació de l'aprenentatge, ja sigui en les tasques més formals o informals, però és només una part, hi ha molts més segments, espero que els puguem tractar tots en més detall durant aquesta taula rodona. He treballat anteriorment amb Cisco,
i també amb un programa de transformació educativa internacional en països com ara Palestina, Egipte, Jordània i zones com ara el Mississippi o Louisiana. Un plaer ser aquí. Gràcies. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies al Mobile World Congress per haver-me donat l'oportunitat de ser aquí. I, si us sembla, passo a parlar en català. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per l'oportunitat d'estar aquí este matí. Jo sóc Mercè Gisbert, sóc professora de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, sóc pedagoga de formació i especialista en tecnologies aplicades a l'educació. Coordino un grup de recerca, ARGET, que és Applied Research Group in Technology and Education. És un grup interdisciplinar que ens dediquem a treballar a l'aplicació de les tecnologies al món educatiu. I aquests últims anys i els últims projectes que tenim estan centrats especialment en l'ús dels entorns 3D per a la formació, específicament per a la competència, per a formar en competència digital al professorat. I últimament, diguem que ens hem enfocat des del punt de vista de la recerca en la competència digital dels docents. Okay, gràcies, Mercè. I hem quedat que utilitzem noms. Doncs Adrian, Mercè, Carles i Steven. Doncs Carles, ara tu. Bon dia, el meu nom és Carles Suero, actualment sóc el director de l'Escola Pere Vergés de Badalona. Fa 3 anys vam començar un projecte que en aquell moment va ser rellevant, d'implantació d'iPads, tenir 600 dispositius, avui molta gent s'hi ha ficat i això ja no és important. Estic content que després de 3 anys a l'escola ja no parlem molt poc de tecnologia, ho dic en positiu, és a dir, crec que hem normalitzat l'ús de dispositius mòbils, però per començar a provocar una mica em presento des d'una altra perspectiva. No? Jo vaig ser professor molts anys, professor de física i química, després vaig fer una cosa que no fem els professors, que me'n vaig anar a fer de consultor de recursos humans durant molts anys en projectes internacionals i després ara he tornat a fer de director. Abans la Tina em deia, escolta, presenta't com a director o si vols com a pare, perquè aquí hi ha moltes visions diferents, tal, i he tingut 4 fills, també podria parlar, i en lloc de ni director ni de pare he decidit que em presentaré com a germà de pilot d'avions. I us explico per què, és una broma que faig moltes vegades quan faig xerrades. Jo tinc un germà que és pilot d'avions i moltes vegades els diumenges a casa es fa el xulo, perquè els pilots d'avions ho tenen, i diuen que han fet 5.000 hores de vol, sí? 5.000 hores de vol. Llavors jo, per competir, perquè som un entorn competitiu, un dia vaig comptar les hores que jo havia estat a classe, fent classe. I jo, dins d'una aula, amb els nivells de CO2 que comentava abans ell i tot això, potser m'hi he passat 7 o 8.000 hores, i ho dic amb molta humilitat, perquè he estat 8 anys només fent de professor, jo tinc gent a l'escola, hi ha gent que porta 40 anys d'experiència, per tant potser ha estat 30.000 hores de la seva vida a dins d'una aula fent classe. Val? Si comptéssim les hores, entenc que aquí hi ha molta gent que ha rascat, que ha tocat aula, que ha respirat CO2, etc. I el missatge que vull donar és el següent, i també el dic sempre, és a dir, en aquests congressos, en aquestes trobades, crec que som uns privilegiats, i aprofito per donar les gràcies a la Tina i a l'Albert d'haver-me convidat d'assistir-hi, no? Però hi acostumem a assistir sempre els mateixos, sempre ens veiem les mateixes cares. Jo crec que és el nostre deure. De fet, el que diem és fonamentat, s'assembla. Jo crec que pocs dels que estem aquí discreparíem amb allò que és bo i allò que és dolent a una escola. Crec que hi hauria un acord total, no? Però el nostre deure professional, ètic, moral, és fer que això que passa això, aquí, això que diem tots, que hi hagi una transferència real, com deia abans el Ferran, a les aules. I que demà, quan tornem a l'escola, a Catalunya hi ha 60.000 o 70.000 professors, i el que hem d'intentar és generalitzar les bones pràctiques que ens han explicat abans i que això sigui general, que no sigui una cosa específica o que no sigui flor d'un dia. I aquest serà la línia, a veure si després parlem o discutim el que calgui. Okay, thank you. Maybe Steven, you... Molt bé, Steven, potser em pots assumir el paper de l'avi? Sí, que faig d'avi aquí, em sembla. Bé. Jo vaig començar a donar classes a l'est de Londres i al sud de Londres, escoles difícils, però m'ho vaig gaudir molt, m'ho vaig passar molt bé, i és increïble, perquè quan veus que en llocs on abans ha fracassat, veus que alguna cosa funciona, és increïble. Vam crear una organització de beneficència on ens encarregàvem de 1.000
nens que l'any havien abandonat els centres, que els havien expulsat pel motiu que fos, per coses greus normalment, evidentment. Mai no en parlaven massa, sempre veien coses dolentes, sigui com sigui. I una de les sorpreses amb el projecte és que aquests nens acabaven rendint més que en aquells centres escolars on els havien fet fora, és a dir, que rendien més que qualsevol dels alumnes de les anteriors escoles. I em sembla que és tot una lliçó per a nosaltres. Si aquells per qui tothom ha fracassat poden acabar resultant-li millor, rendint millor que per aquells qui suposadament funciona, com de malament no ho estarem fent? I crec que no ens hem de dormir, no hem de descansar, en tant que en una de les meves coses he anat voltant molt a Austràlia, al Caribe, al sud-est asiàtic, i crec que hi ha algunes grans diferències en el món, també a Singapur, a la Xina, a la Índia, i també en la zona del Pacífic. I és que ells, l'educació, consideren com podem invertir, on podem gastar els diners que ens millori com a ciutadans de cara al futur. Mentre que a Europa diem com podem reduir els costos. L'educació és un cost, mirem d'alleujar-lo, de mitigar-lo, mentre que la resta del món és una inversió que cal aprofitar. I els que estan invertint segueixen invertint perquè acaben amortitzant els diners. Aquesta és la qüestió. I és interessant pensar-hi, perquè si tots vosaltres si milleréssiu les vostres aptituds i competències enormement, i també les forces policials, per exemple, que necessitarien menys policies perquè els vostres fills estarien millor i hi hauria menys delinqüència, o per exemple, o al sud del país, per exemple, hi havia un elevat nombre al sud del nostre país d'embarassos no desitjats. I això ha anat també millorant. Per tant, serveis o millora pels serveis sanitaris. O, per exemple, per un cotxe patrulla, tots els diners que s'estalvien. Per tant, que quan ens va bé en el camp de l'educació, també li va bé la resta. Però em sembla que com si no es connectés. Seguim fent-ho perquè veiem els resultats que tenen els nens. I per a gran part de la resta del món, quan va bé en l'educació, l'educació rep més fons. Crec que això canviarà també a Europa. És un canvi que veurem ràpidament, crec. Molt bé. Aquesta ha estat la ronda de presentació, doncs. M'he oblidat de dir, per cert, que hem convidat aquí a gent que representés diverses perspectives, suposo que ja ho heu vist tot. Jo potser actuo com a aprenent. No, aprendre aprenem tots. No. Sí, tots ens estem formant contínuament. Alguns són pares, alguns són avis, alguns investigadors, representants del sector, directors de centres. Per tant, hem mirat d'incorporar diferents perspectives i de parlar de reptes i de diverses posicions i visions, i alhora també mirar de trobar solucions i ser optimistes sobre les possibilitats que tenim quan col·laborem amb les diverses parts. Sí, per cert, he enviat una piulada de tots vosaltres aquí perquè és fàcil fer una panoràmica amb aquesta cadira, i llavors això, enviant una piulada d'aquesta. Així que gràcies, no, només ho volia dir. Molt bé. Vet aquí els resultats de la votació i el guanyador és... La majoria dels vots han anat a veure, perquè no ho puc llegir bé, competències del professorat. La idea és que comencem a parlar de les competències del professorat, el suport que se li pot donar, i llavors parlarem del següent, sobre la digitalització del professorat i dels seus materials i de l'aula, després aprenentatge mòbil personalitzat, estudiants com a codissenyadors i reconsiderar el paper dels mestres, si és que tenim temps per fer-ho. Però la idea també és que puguin oferir les idees des dels experts, però també que això sigui interactiu i que tothom des de la sala pugui participar. Comencem, doncs, amb competències del professorat. Em sembla que la Mercè hi té molt a dir, potser des d'una perspectiva de la recerca. Si et sembla, comences, doncs, Mercè.
Començaré, si em permeteu, en una anècdota. Fa potser 3 setmanes, un mes, el govern del País Basc me va convidar a fer una conferència en una jornada que muntaven des d'un programa que tenen de, que li podríem dir, d'alfabetització digital de la societat basca en general. La meva sessió, òbviament, era relacionada amb el professorat i la competència digital, i bueno, a la sala hi ha gent que em coneixeu i m'heu sentit alguna vegada i probablement tinc tendència a ser molt vehement quan parlo i a vegades una mica radical, no? Total que en algun moment de la conferència vaig dir que els professors que no foren competents digitals no tenien lloc al sistema educatiu. El millor sistema educatiu necessitava els millors professionals i estos actualment no podien no ser competents digitals. A la sala hi havia una senyora molt gran, 66, 67 anys, gran des del punt de vista de Ferran Senriu, com hem de dir, bueno, molt gran no, gran, se sentia ella gran, no? I quan vaig acabar la meva intervenció, al final hi havia una taula rodona de gent que representava els diferents departaments del govern basc. Bueno, sobretot el de sanitat se va posar molt en mi, no? I llavors, per al·lusions, aixecó la mà, vaig contestar, jo mantenia la meva posició, i la senyora aquella tímidament aixeca la mà i diu: ja veig que directament me'n puc anar a casa, perquè no tinc lloc, en el que has dit, no? I estava com a compungida, i començo dient el mateix que li vaig contestar a ella, que crec que en tot el tema competencial, també en la competència digital, hi ha una part que és actitud en C i una altra part que és actitud en P, que les dues són importants, però l'actitud probablement és la més important de totes, no? Com ens aproximem a la realitat per a la que hem de formar els estudiants que estem formant? És evident que vivim en un món digital, i és evident que per moltes recerques que fem al voltant de la competència digital docent, sempre hi ha com un 50% del professorat en exercici que s'autopercep en ell mateix com a no suficient competent, no? I per tant, diguem que és aquella línia, aquell sostre que hauríem de poder saltar d'alguna manera per a intentar tindre una percepció diferent, que segur que la realitat a vegades és millor que la percepció que tenim, i a vegades necessitem solventar aquelles parts d'aquesta realitat que no és prou bona, no? En aquest sentit, dir-vos que me sento especialment privilegiada en aquest moment per la meva possibilitat de treballar en aquesta direcció des de diferents punts de vista. Una és la recerca, òbviament, és una de les parts de les meves feines universitàries, i tenim 3 projectes en aquest moment que estan orientats a definir què hauria de ser la competència digital docent i com podríem avaluar-la. Després, formo part dels grups de treball i de la Comissió Interdepartamental de la Generalitat de Catalunya, que s'ha creat fa poc temps i que haurem d'intentar trobar la forma d'acreditar la formació inicial del professorat també en competència digital docent i, d'alguna forma, evidenciar que els que estan en exercici també són competents digitals, no? Després, també vaig participar fa, no sé, com a mig any, en una jornada de la Fundació Bofill, de la que vam tindre que fer un informe al final, que acaben de publicar i que és este d'aquí, que el podeu descarregar a la xarxa, un informe que he coordinat juntament amb el professor Miquel Àngel Prats de la Blanquerna i la professora Nati Cabrera de la UOC, i que hem intentat fer un exercici d'analitzar el nostre context des del punt de vista de la penetració de la tecnologia dels mòbils i quines són les experiències i les propostes a futur o per un futur immediat respecte a l'utilització dels mòbils al context nostre català, no? I també soc membre del Consell Escolar de Catalunya i bueno, me sento part implicada en el document que el senyor Ferran Ruiz exposava aquí este matí i que intenta donar unes orientacions respecte a què podríem fer, no? Per no allargar-me més, crec que 2 idees o 3. Una primera idea és que a la formació inicial hem de revisar tota la part de formació també en competència digital. Ho estem fent. Un dels resultats d'aquestes reunions d'aquesta comissió auspiciada i impulsada pel Departament d'Ensenyament serà esta. Una altra, que els professors, i ara vos passo la pilota a la sala, heu de ser els líders del procés educatiu. Que ho sou moltes vegades, però crec que moltes vegades
o no se'ls reconeix o no teniu la capacitat d'exterioritzar que ho sou, no? Llavors, si la societat és digital, el procés educatiu també ha de ser digital, perquè preparem aquestes persones per al futur. I per últim, crec que com a context, i en aquest cas com a context català, hauríem de fer més recerca respecte a què fem i com ho fem. I fer més recerca no vol dir inventar res, senzillament documentar totes aquelles coses que fem, no? Arrel del document este del Consell Escolar, hem tingut la necessitat d'anar preguntant qui fa coses en mòbils, per exemple. Hi ha quantitat de centres que fan coses en mòbils. Però això és una qüestió nostra, diguem, jo dic que cultural, no? No tenim la necessitat d'explicar aquelles coses que fem. I en aquest sentit, la meva invitació a dir, bueno, fem coses, contem-les. Encara que sigui en un blog, i després tuitegeu-ho perquè la resta ho puguem saber. I ho deixaria aquí. Molt bé. Carles, volies... Sí, jo estic molt content que hagi sortit això, perquè per mi era la pregunta clau. N'hi havia algunes que m'espantaven una mica que sortissin, no? Jo, amb competències de professors, abans de parlar de competència digital, parlaria de competències en general. I parlaria de què esperem d'un professor. I fent servir llenguatge que no és meu, que és de pedagog català molt reconegut, que es diu Antoni Zabala, la gran pregunta és si volem professors estrategues o si volem professors aplicadors. Val? És a dir, si féssim una línia, un eix, a l'esquerra de tot podríem tenir l'aplicador, aquella persona que entra a l'aula, no reflexiona, té un manual i aplica una sèrie de coses. I n'hi ha de molt bons d'aplicadors, eh? I molts hem fet d'aplicadors en algunes matèries. I a la banda dreta, de l'extrem, hi ha el professor estratega, aquell que a banda d'aplicar també és aplicador perquè hi ha un moment que ha d'executar, però és aquell professor doncs, que el diumenge o el dissabte s'asseu a la cadira, planifica, o el juliol, seqüencia, programa, dissenya activitats, etc. I aquest és un estratega. Val? I no tenim clar què volem, jo crec. No tenim clar. El que tinc clar és que el professor aplicador i el professor estratega estem parlant de dues professions que són diferents. Són diferents, és una altra cosa. Val? Jo, com a aplicador, puc fer 30 hores lectives, agafo el llibre de matemàtiques, arribo i vaig fent, no em cal planificar. Com a estratega, l'equació, el problema, la definició del problema és totalment diferent. L'experiència que hem vist abans a Tarragona, que ha presentat el Ferran Ruiz, és una experiència d'una estratega de dalt a baix. Si volem estrategues, les competències són absolutament diferents. S'afegeixen. Com a aplicadors tenim una sèrie de competències, que són les d'aula. Com a estrategues és una capa per sobre i necessitem un altre tipus de professional. I el canvi és espectacular. El problema, una altra vegada, és traslladar fer la traducció de l'individu al projecte de centre. I aquí està el gran repte. Per nosaltres tenim grans projectes d'escola, cada escola pot explicar una cosa espectacular, etc. El problema és com podem dir, no, la meva escola de forma generalitzada fem això, i com a país com podem dir, no, de forma generalitzada estem fent les coses d'aquesta manera, no? I la discussió aquesta és fonamental. Estic segur que la professora que abans ha presentat allò, que és una estratega, és algú que dedica més hores que les d'un que fa un consultor o gent d'aquesta que té la fama d'anar a dormir cada dia a les 10, arribar a casa a les 10. Estic seguríssim, sí? I per mi aquesta és una gran pregunta que no sé si podem aprofundir. I don't agree at all. Jo no soc pas una creadora, em sembla que potser sí. Poder, algú del públic, si us plau, després podria dir alguna cosa sobre aquesta cosa. Ara donem la paraula al públic perquè intervingui. Voldria dir dues coses només. El primer és que fem una ullada a la societat i no sé si hi ha una comunitat on hi hagi un grup bon de persones llicenciades que se centrin en una cosa tan complicada com l'aprenentatge i l'educació. Em sembla que això no ho podem trobar ni a l'església ni a les botigues, no ho podem trobar als bancs tampoc. Els professors són el cor intel·lectual de les societats. Aleshores, el problema aquí és a qui haurien d'escoltar i a qui els hauria d'empènyer a continuar. Fa uns dies al Facebook un company parlava de la seva recerca, d'un treball de recerca que havia fet amb tres universitats i va fer la seva recerca del 2000,
10 al 2011, va publicar el 2012, la va publicar a la premsa el 2014 i aleshores van demanar algunes correccions. Enguany, el seu treball s'havia acceptat per ser publicat l'any proper, el seu treball de doctorat. Aleshores va començar una recerca abans que s'inventés l'iPhone. Durant la recerca, l'iPad es va descobreixer juntament amb els tablets i no es publicarà fins després que sigui ubicu a la telefonia mòbil. Queda clar que com a professors hem d'anar als departaments de tecnologia fins d'actualitzar-nos. De mica en mica arreu del món tothom s'hi està acostumat. Jo a les 8, de 8 a 9 cada dia, hi ha milers de professors a tot arreu que fan un xat sobre temes acadèmics, educatius. I sé molts professors que entren en aquest xat i intercanvien informació, no intercanvien opinions, sinó els seus pensaments, les seves recerques sobre les dades, sobre els dubtes que tenen, sobre les incerteses que tenen, i a més, he ajudat a fer una mena de cadena televisiva de professors en Anglaterra amb 500 programes, un canal dedicat, format per professors i per a professors, amb 250 nens setmanalment que veuen la televisió dels professors, que veuen programes sobre com millorar l'ensenyament a les escoles, dient, he vist aquest programa sobre ensenyament de matemàtiques, si us plau, que el voldríeu veure, els dic a la canalla, i si us plau, mireu-lo el més aviat possible. Em sembla que la resposta aquí queda molt clara. Com a societat de professionals de l'ensenyament, hem de primer confiar en nosaltres mateixos, tenir aplom, i després els estudiants. Hem de, per exemple, a Catalunya, aquí, un dels nens del grup m'havia dit que havia estat a 7 escoles en la seva vida. Aquesta és la primera vegada que algú m'ha demanat de quina manera jo podria rendir més bé. I després un altre em va dir, jo sempre ho havia sabut que arribaria aquí. No estem demanant als estudiants, als professors, les seves opinions, el que pensen. Els demanem que es mirin coses, que es mirin tots els factors, els ingredients de l'aprenentatge, de l'aproisme. Això valdria la pena com a bona recepta. Després, en últim lloc, per exemple, és molt difícil com a professor que actua sol en una aula aprendre d'altres. És molt difícil això de fer. I això ho sabem. Si tenim, per exemple, tres professors que comparteixen l'espai, un mira d'ajudar, l'altre es fa estiraments, professors que treballen en paral·lel fent el que l'altre fa de manera seriada però més ràpidament. Aquests tres que interactuen aprenen mútuament. Aquí estem aplegats com a comunitat, com a societat. Hem de confiar en nosaltres mateixos, després confiar en les nostres opinions, confiar en la nostra recerca i assegurar-nos que s'hi integren els estudiants. No podem construir una millor experiència d'aprenentatge a Catalunya per als nens, potser, però sé que podem fer una millor experiència amb ells si comencem ja des d'ara. Des d'aquí el que dic, hi ha comentaris del públic, preguntes sobre això. Penseu que el que diu l'Steven val la pena, que funciona a Catalunya, sí o no? Tant de bo que funcionés a tot arreu, amb les experiències pilots. I cal recordar les diferències interculturals. Però teniu una millor recepta que nosaltres. Hauríeu de ser més capaços que cap altre al món a l'hora de fer tot això. Això no és pas ciència. Es tracta només de tenir un grup comparatiu d'estudiants, un d'arlos i pats. Jo no ho faig, però ell amb els iPads canvien moltíssim la seva manera de raonar, fins i tot això és enginyeria. El primer cop que l'home va anar a la Lluna es va fer una recerca literària, que ens podrà guanyar en aquesta carrera, a veure què fan. Si haguéssim fet això, ningú no ho hauria fet. Es tracta de l'enginyeria. Què ens cal saber a fi d'arribar a la Lluna? Doncs dominar els temes de gravetat, velocitat, consum d'energia, hem de conèixer la física. Aleshores agafem tot això i volem cap a la Lluna. Vet aquí la millor experiència acadèmica d'aprenentatge del món, però no podem esperar que es la faci, no podem copiar-la, l'hem de fer i després llançar-la a la pràctica. Comentaris, sisplau. El micro. Presenta't, sisplau.
Bona tarda, una pregunta que em preocupa molt sobre aquest tema, que és que la tecnologia avança veloçment, molt ràpidament, i els professors, sobretot, ja són molt adults. El nostre cervell ja no és tan flexible, no és tan veloç. La majoria dels professors hem après a base de llegir llibres. I cosa, memoritzàvem, llegíem. El procés d'aprenentatge de la tecnologia, dels mòbils, tot això ja és una cosa basada en la pràctica d'allò que es llegeix. Ve aquí un gran canvi en la vida del professorat. Comprenc que de vegades esperen els professors que algú els formi. Aquest algú encara no existeix. Tu has de gossar de llançar-te a la piscina, tot i que no sàpigues nedar. La pregunta meva és, aleshores, com podem ajudar aquests professors que es volen formar en aquest tema a sentir-se confortables, còmodes davant d'aquest immens oceà on s'han de llançar? De quina manera podem prendre les decisions correctes? Perquè només triar per aquest dispositiu o per aquest, ja ens costa ja fer la tria del dispositiu. Gràcies. Qui vol contestar? Resposta no està amb la tecnologia. M'explico. Abans parlàvem de competències professionals. Val? Sempre parlem d'una frase que és a una aula és millor la participació que el silenci. Una aula amb alumnes en silenci, en física seria un sistema d'entropia zero. No hi ha desordre, no hi ha complexitat. I això requereix unes competències professionals determinades, que jo crec que són poques. Sí? Però el que se'ns demana avui als docents és totalment diferent. És gestionar complexitat. I gestionar complexitat vol dir tenir grups d'alumnes al passadís, moviment, interacció, el jardí fent una cosa de forma autònoma, etc. La tecnologia el que fa és incrementar la complexitat. És a dir, la complexitat la podíem tenir fa 30 anys. Hi havia sistemes educatius fa 30 anys on la metodologia era molt activa i ja requerien una alta dosi de competències professionals. Però la tecnologia et crea aquesta complexitat per nassos. És a dir, no hi ha un entorn altament tecnològic i amb certes polítiques de llibertat d'ús que no sigui totalment complex. Per tant, la tecnologia fa que ja el sistema aquell d'entropia zero el destrossa, el trenca. I això és una discontinuïtat a la feina que hem fet nosaltres els professors. Per tant, requereix una sèrie de competències que van més enllà de la gestió de la tecnologia. Estan molt lligades a la gestió del grup. No? L'altre dia algú del departament, en una conferència brillant, la Joana Ferrer, deia que no, a una aula no només hi ha diverses capacitats. La diversitat hi ha perquè hi ha diverses capacitats, hi ha diversos estils, hi ha diversos ritmes, sí? I això no ho veus amb models d'entropia zero. I això flueix o surt en el moment que el context és tecnològic. Allà hi ha desordre, complexitat, i requereix fer un pas. Llavors, com ho podem fer? Complicat, perquè ens hem de replantejar la feina, la competència, la formació d'inici dels professors i l'enfocament de dalt a baix. Ara toca, perquè la tecnologia canviarà això sí o sí. Aquesta és la meva idea. Thank you. Sí? Merci. And then... Jo estic molt d'acord en el que deia el Carles i crec que a vegades també es magnifica el poder de la tecnologia. I ho diu algú que fa molts anys que es dedica a treballar en com implantem la tecnologia als processos educatius. Però la tecnologia per se no canvia res. El que canvia és la metodologia, el que canvia és la percepció que tenim del procés d'aprendre, el que canvia és la capacitat que tenim d'atendre aquesta diversitat que tenim davant. Jo crec que el repte fonamental és este. Si després utilitzem un mòbil, o utilitzem una tauleta, o utilitzem un ordinador, o utilitzem una sortida al pati per a fer... Per exemple, torno a posar-me a mi com a exemple. Dono classes a magisteri i estan els alumnes fent pràcticum. Tenia supervisió de pràcticum en un col·le. Dos models diferents de plantejament. Aula de P4 i aula de P5. Una al matí i l'altra a la tarda. Al matí vam anar a l'hort de plantes aromàtiques. Un model d'activitat totalment participativa, els alumnes fora, les profes superintegrades, els xiquets movent-se permanentment dins i fora de l'aula. És un col·le que té una espècie de bosquet detrás. No? El mateix col·le a la tarda. Una altra alumna, companya de la del matí, que va fer una activitat en PDI. Clar, després em va enviar un WhatsApp dient què t'ha semblat? No vaig ser capaç de contestar-li fins al dia següent. Li vaig dir, ho sento molt, no vaig veure el WhatsApp perquè era tard, no?
És que no sabia què dir-li. Està començant i sóc conscient que està començant, però l'ús de la PDI era: calleu i mireu a la pantalla. Silenci. Qui no calla no farà no sé quina activitat. La PDI no va portar res en aquest procés formatiu. Senzillament que teníem projectat en gran una cosa a la pantalla, no? Què vull dir en això? Vull dir que crec que el repte torna a ser una mica el que deia Carles a la intervenció d'abans. Quin tipus de professor volem? Volem ser o val el sistema, no? I quin perfil ha de tindre aquest professor? I quines són les atribucions que li donem? Una de totes serà utilitzar eines, i entre elles estan les eines tecnològiques, molt potents. Es vivim en una societat digital, això no ho oblidem mai. Però el quid de la qüestió no és exactament este per a canviar les coses, crec jo. Està en com ens comportem nosaltres dins del procés d'ensenyar i aconseguir que els altres aprenguin més i millor, no? Thank you. Stephen, did you want to add something? And then we maybe after. L'Stephen i després passem. Really, I mean, you don't. Ràpidament, la veritat, no cal ser professional, no cal ser un bruixot de la màgia de l'ordinador, i voldria dir, no cal ser un friqui de la informàtica. Per exemple, al pati i passa un nen amb un skateboard i salta i se li escapa de l'skateboard i se li pot parlar moltíssim de la física d'aquest accident que ha tingut, la llei de Newton, la gravetat, com funciona, fer una conversa sobre el que ha passat perquè s'ha escapat l'skateboard. Hi ha moltíssimes coses que es poden fer com a professionals de l'ensenyament a les quals pot recórrer. I si caus de l'skateboard, potser que et matis. Aleshores, no cal ser millor que els nanos quan es parlen de la tecnologia. Quan escriguin, quan facin narratives, ho poden fer, per exemple, al Facebook, o en un blog se'ls pot assessorar sobre com muntar la narrativa. Si, per exemple, tenen patrons de raonament, se'ls pot ensenyar com fer-ho. Per exemple, si sou especialistes esportius, podeu parlar de com fer servir la tecnologia en el vostre tema. I també hi ha d'altres temes, el que ja en podeu aprendre. Heu d'aplicar allò en què sou bons i mireu d'aplicar-ho de la millor manera que podeu, ajudar per la tecnologia. A finals dels 90 vaig monitoritzar un projecte petit de recerca de 2.000 persones preguntant-los sobre la seva millor experiència didàctica. I estic una mica vergonyós del model constructivista que apareixia. Era aprendre a fer coses. Hi havia un públic, hi havia, sempre costava aprendre coses i sempre hi havia una mena d'autoreferència del seu progrés, com marxava cap abans. Tot això era pronosticable, però sempre hi ha una mena de formador, un pare, un professor per allà al mig. Aquestes persones eren una mica excèntriques. Recordaven aquestes persones perquè eren persones totalment embogides, per exemple, per la química, la poesia, la literatura, eren persones enamorades de la física. Recorden aquests professors excèntrics com a persones diferents que estaven apassionades pel tema que ensenyaven. El que em preocupa de tot això és que els professors acaben pensant que han de ser al cap i a la fi tots iguals. Precisament al contrari, és el necessari. Cadascú ha de ser com és, amb les seves manies, passions, fíbies i fòbies i fílies. I la tecnologia no ens diferencia de la resta. Ajuda els nens a crear el seu propi model. I això em porta a la pregunta d'abans. La gent potser quan envejeixen és una mica més sense l'hora d'aprendre, però la teva capacitat d'entendre el que el caos i de fer patrons de les coses amb l'edat puja. Aleshores, aquesta capacitat és important a l'aula. A l'aula tenim la sort que hi ha generacions de professors joves que ara ja tenen una carrera completa, cosa que abans no passava. Han decidit oficialment, conscientment, esdevenir professors al final de la carrera professional. Hi ha persones quan encara estan ensenyant, quan
com quan van començar a base d'exàmens, no s'adonen que han de canviar la manera de fer les coses. Són persones grans, però que estem acostumades a canviar cada any. Hi ha també professors que volen ensenyar. Hem de continuar cooperant amb ells en els propers 10 anys. El que es tracta és de crear equips de professors joves i veterans, perquè en la meva opinió són els millors a l'hora de fer coses en la pràctica. Gràcies. Dues coses, si resumim aquest debat. Tot parlant de les actituds, podem dir que repetim que tots aquí aprenem, que la vida és aprenentatge. Aprenentatge per vida, aquesta actitud d'aprendre amb els col·legues, aprendre amb els estudiants, aprendre del sector, de la indústria, em sembla que això és primordial. És la clau de l'èxit. Per exemple, totes les companyies europees i catalanes que jo he conegut declaren que són un centre d'ensenyament, que està a la seva missió, ensenyar, però no saben com fer-ho i se'ls ha de formar en això. Tenen, per exemple, un departament ple de vídeos formatius. Aquí cal fer un diàleg fructífer entre els pares de famílies per als quals l'aprenentatge és quelcom importantíssim. A la televisió hi ha molt contingut educatiu. Els nens que tenen ganes d'aprendre millor, les companyies que coneixen la necessitat d'aprendre a sobreviure però no saben com fer-ho, i les escoles que necessiten avançar a fi de sobreviure com a escoles. De cop i volta, tot resulta que som a la mateixa via, a la mateixa carretera, cosa que en 40 anys que ensenyo jo mai no havia passat, i ara me n'adono. Passem a l'altre tema, la digitalització dels materials d'ensenyament. Hi ha aquí un petit comentari. Molt sovint hom considera Finlàndia l'estranger. Per exemple, Finlàndia es considera que és un país exemplar. Només voldria dir-vos que en aquest tema tots tenim dificultats també, com passa a tot arreu. A Finlàndia som 5 milions de persones, d'habitants, i els materials didàctics són uns 90 milions de despesa anyal, i un petit percentatge d'aquest material és educatiu. Els que anem a Finlàndia encara hi ha aquesta cultura de fer servir textos, llibres, manuals, tot i que penseu que estem hiperdigitalitzats. En aquest sentit, no. Encara ens agraden els llibres i allò escrit, però sabem, per exemple, el que passa en el sector musical. Primer tot eren àlbums físics, després, de cop i volta, ningú els comprava ja, el sector de la música va haver de canviar, i el mateix passa ara en educació. Hem d'aprendre d'altres indústries a com fer aquesta conversió. Voleu dir-ne res de la digitalització del material didàctic? Sí, primer, la veritat, el pitjor que podem fer és digitalitzar-ho tot el que tenim al voltant, que és el que implica el títol d'aquesta secció del Congrés. I vaig fer una sessió l'any passat aquí, al Congrés, als editors. Oxford University, per exemple, em va convidar a fer una conferència i se'ls havia de donar un repte. S'ha creat un mercat, s'ha cobert durant molts anys aquest mercat, s'han guanyat bé la vida. Sou els empresaris que enfoquen les necessitats dels propers 20-10 anys. No compreneu, però, com funciona el mercat digital. No esteu massa trafegats aprofitant-vos del mercat tal com està ara, però no feu pronòstics. Algú haurà d'ocupar aquest espai. És una vergonya que no siguin els editors, deia jo en la meva conferència. Els vaig desafiar. La cosa més important que tenim com a pedagogs és la nostra xarxa. I tenim un historial d'èxits molt gran en la creació d'entorns socials on els professors es dediquen a co-crear, crear revisió col·legiada, mancomunar coses, compartir-les. Per mi ve aquí l'aplicació ideal de la tecnologia. Per exemple, tens un procés que no funciona, que està malament. Doncs si li afegeix la tecnologia encara funciona pitjor. Si tens quelcom fantàstic, la col·laboració dels professors, la inspiració dels directors, aleshores sí que podem afegir la tecnologia per perfeccionar-ho tot i tots acabem guanyant. I podem pensar en la ubiqüitat de l'anglès, que necessita per tot, o l'espanyol, d'altres idiomes, també. I de cop i volta l'aprenentatge es fa molt més ample, va més enllà de les escoles, de la província, de l'estat, de la nació. L'aprenentatge d'idiomes es converteix en quelcom global, és fantàstic. Hem vist models empresarials basats en Google i Facebook. Vet aquí el que jo vull veure aplicat. La potència
La potència d'aquestes societats de professors, com deia el Miquel abans, una nova generació de professors que s'autocomplementen els uns als altres. Vet aquí, que estan apujats per tecnologia, coses que són fàcils d'aprendre, que es fan servir quotidianament, fem servir els dispositius que estan per tot arreu, tablets, telèfons mòbils, dispositius comunitaris, i a veure si podem dirigir la revolució per profit nostre en els objectius d'aprenentatge digital. Esteve, que hi ha comentaris del públic? Preguntes del públic? Aquí un senyor. Presenta't, sisplau. Em dic Pérez, soc director d'un institut de secundària. M'ha agradat quan vull fer... Em serviré de dues observacions que heu fet aquí. El senyor Steven, em sembla que es diu, en la seva exposició ha explicat que per aprendre a fer el mòbil, a posar-lo símil, de tirar els nens a la piscina i de seguida se n'aprendre. Amb això estic perfectament d'acord. I tu, Carles, has parlat que havies estat director de recursos humans o seleccionat per recursos humans abans. Una cosa així, no? Bueno, el que vull dir és que suposa que quan seleccionaves recursos, quan seleccionaves els recursos humans, i és que qualsevol persona que es dediqui a la selecció de recursos humans busca uns recursos que serveixin als objectius que pretén la seva empresa. Jo el que vull fer referència és que l'empresa a la qual treballo agafa recursos humans d'una manera molt arbitrària, molt obsoleta, i després els tira a la piscina. És a dir, jo també sóc conscient que el món va molt de pressa, la societat avança molt, i hi ha molta pressa a agafar els canvis. Jo també ho entenc, això. Però fixeu-vos, va arribar la moda dels ordinadors, venga, ordinadors. Ha arribat la moda dels mòbils, venga, mòbils. I sí que és cert, la nostra empresa fomenta aquests canvis, els fomenta i consciencia el personal, però jo no sé si es planifica prou això. I jo no sé si això és bo. No ho sé, no opino. Què us sembla a vosaltres? És bo aquesta llançar-se a la piscina o caldria una mica més de planificació? Jo em dedicava a la consultoria de recursos humans, que no vol dir seleccionar persones. De fet, és un matís superimportant, perquè encara que estiguem al món educatiu i tinguem el context que tenim, és una cosa que no passa enlloc, a cap empresa ni a la més puntera, que tu puguis seleccionar els millors del món. Tu tens un equip de persones i aquell equip de persones sempre, a tot arreu, un equip de futbol, un equip de consultoria tecnològica, una escola, té unes mancances, té unes febleses i té unes fortaleses. I la feina o la consultoria de recursos humans moltes vegades més que de seleccionar parla de com desenvolupar l'equip. I l'equip se'l pot desenvolupar, que desenvolupar és una mica més que formar, és una altra cosa, i l'equip, a més, està molt més recollit quan més fort és el projecte. Abans jo volia contestar a la Mercè quan ha dit jo no em crec que pugui haver-hi que ningú sense competència digital tingui futur en el món educatiu. Jo dic, volia fer un matís aquí. Jo crec que sí. Sí, si aquella persona que està dirigint una escola, una entitat, un país, té clar que un equip poden ser 70 o 80 persones, que d'aquestes 70 o 80 n'hi ha moltes que ens poden aportar moltes coses a nivell de bagatge, experiència i potser no tenen la competència, i el projecte és la que les ha de recollir. Quan no hi ha equip, no hi ha projecte, ostres, qualsevol mancança es multiplica. En relació als recursos digitals, l'any passat vam estar amb l'Adrian en un panel amb la indústria i torno a fer l'analogia que he fet abans, no? Si un és un aplicador, la vida és més fàcil. De fet, la indústria ens està venent material. La indústria què ens ven avui? Ens ven dues coses. Ens ven l'estratègia i ens ven el contingut. I a més ens ho empaqueta. Ens ho està dient tota l'hora. Jo com a docent, el que jo l'any passat reclamava a la indústria és no vull que em venguis l'estratègia, vull que em venguis el contingut. L'estratègia la farem nosaltres a través del nostre projecte educatiu. Si ets un professor que no és un aplicador, que és una estratega, i aquí molts estem fent o hem fet molts errors en els quals m'incloc, la simple feina de seqüenciar i dissenyar activitats és una feina que et pot ocupar tot el temps possible. Si a sobre de seqüenciar i dissenyar activitats has de muntar el material associat a aquelles activitats, estàs mort i enterrat. Per tant, jo moltes vegades discuteixo aquells professors, ostres, que estan generant el seu propi material. No és la nostra feina, no és el que sabem fer bé. Sabem fer una cosa que té molt més valor que això, que és el disseny de l'activitat. I hem de canviar una mica el focus. I la indústria, el que jo li reclamo sempre és, ostres, ens heu de donar continguts que siguin aprofitables en el meu disseny o la meva estratègia d'activitat. Val?
Acabo amb un minut. Respecte al que hem dit abans del professor, i aquí també vull fer un matís molt important, no? He dit, són dues professions diferents, el de l'aplicador i el dissenyador estratega. No té res a veure. De fet, ara vaig a fer cinc condicionals, no? Si Catalunya fos un país superpunter, si Catalunya tinguéssim un PIB bestial, si el Departament d'Ensenyament tingués un dineral per invertir, si no hi hagués frau i no sé què, si jo pintés alguna cosa prenent decisions, coses que totes són absolutament improbables, allò en un món mundial on estic somiant, el que diria és, ostres, hem de baixar la càrrega lectiva dels docents i incrementar l'exigència de forma espectacular. Val? Aquesta seria la tesi. Com que això és impossible, i no estic aquí per plorar, i els que em coneixeu sabeu que no sóc de plorar, la tecnologia hem de fer que ens ajudi a ser més eficients i a no gastar temps en coses que no són de valor afegit a l'escola. I aquest per mi és el repte d'aquests congressos. O sigui, a banda del discurs emocional que ens cal, hem d'aconseguir que la tecnologia ens ajudi de bo. I la tecnologia, per exemple, ens pot aconseguir una cosa molt senzilla. És una eina que ens permet que els alumnes treballin autònomament al centre algunes hores. Si ells treballen autònomament, en un món ideal i perfecte, tu no has d'estar allà rascant i et pots dedicar, pots fer més de professor de primària, que això en saben més que nosaltres, que els de secundària, sí? I dedicar-te a seguir fent la feina. Per tant, hem de trobar la forma que la tecnologia, a banda del punt emocional, ens ajudi de debò en els processos menys romàntics, més del dia a dia, més d'avaluar, etc. I crec que encara ens falten alguns passos perquè la indústria ens doni una bona resposta. Estem caminant cap allà, però ens falta one step beyond. Merci. Bueno, jo, Carles, me volia incidir en el que deia jo, i quan ha dit que teníem tot el ventall, jo li volia preguntar, realment, tu ho consideres així perquè eres un líder d'un projecte educatiu, diguem, no? Llavors, deixeu-me fer un apunt, no?, que el faig més vegades. Jo estic d'acord amb el que dius. No tots han de tindre el mateix nivell de competència digital, probablement, però tindre-la, jo crec que l'han de tindre tots. Si volem un sistema educatiu modern i que realment responga a les necessitats actuals, a qualsevol empresa, a qualsevol, i ja sé que potser hi ha una part de l'auditori que no li agrada que considerem que és una empresa, però com la persona que ha fet la intervenció ha dit en aquesta empresa que treballem, doncs utilitzo la mateixa expressió. Una empresa que vulgui ser moderna i puntera, i crec que el sistema educatiu ha de ser la més, no es permetria mai no tindre els millors professionals. Per què l'educació sí? Per què? Sempre acaba sent el parent pobre, l'educació. Llavors, ho sento, però en això intento ser com a no vehement, inclús molt tallant, no? Llavors, una altra qüestió és quin nivell. Si tu agafes i intentes definir la rúbrica del que seria la competència digital, pots tindre el primer, el que adapta a la tecnologia, i el transformador. Estic d'acord que tots transformadors no seran mai, però, evidentment, com a mínim, has de tindre l'adaptador. No te pots permetre a algú que diga que la tecnologia no va en ell. Me refereixo a això, estic no? Estic totalment d'acord, però jo l'enfocament... Per exemple, jo tinc l'atenció a la diversitat val per als alumnes i també ha de valdre pels equips de persones, no? Jo personalment tinc un enfocament totalment diferent quan fem selecció, quan estem parlant de professionals de 24, 25, 26, 35 anys, què sé, o quan estem parlant amb algú d'aquells que ha estat respirant CO2 durant 30.000 hores lectives, i aquí crec que ens podem permetre que aquestes persones segueixin aportant sense necessitat de posar en compromís la competència digital dels nostres alumnes. Crec que això ens ho podem permetre. El discurs, evidentment, ha de ser cap on anem, no? I parlo molt del desenvolupament, o sigui, l'obligació dels que estem portant equips de persones a qualsevol nivell, i crec que això és un deure moral i ètic, és el desenvolupament de l'equip. I amb algú jove que acaba d'entrar, cal exigència, perquè aquella persona d'aquí 15 anys probablement canviarà de feina i dependrà una mica de nosaltres l'empleabilitat que tingui, com li anen les coses, no? Vull dir que és un matís el que he fet. Evidentment estem d'acord, evidentment. De totes formes, deixa'm dir també que a vegades l'edat, no, o sigui, més jove no vol dir no, més innovador. Clar, claríssim. I més jove no vol dir més proper a la tecnologia, ni clar, molt menys, claríssim. No? A vegades te trobes gent, diguem, de més edat, no vull dir gran ja perquè abans ho he dit mal, de més edat, que realment és molt innovador. És molt innovador. Llavors jo crec que això és un valor. Una altra cosa que surt i que va sortir a la comissió aquesta que us deia abans de la competència digital és que probablement necessitem diferents perfils de professorat.
relacionat amb la tecnologia, que això matitzaria el que he dit abans, no? El problema que hi ha al sistema nostre, que el profe, primer és profe d'aula, i a part de ser profe d'aula, fora d'hores, és adoptar de la tecnologia, és innovador, és col·laborador, és no sé aquelles coses que diem que també ha de ser, no? I probablement necessitem trobar models mixtes de perfils professionals que tenen unes hores d'aula, unes hores d'innovació, unes hores de no sumat a tot l'altre que fem. Perquè després d'estar no sé quantes hores al dia en 30 a l'aula, fas el que pots quan surts, no? I llavors això també ho hem de tindre en consideració. I després, respecte dels continguts, és molt bona idea treure aquí el tema dels objectes digitals d'aprenentatge. Però quan parlem de continguts, parlem de nosaltres mateixos altra vegada. Nosaltres som generadors de continguts i els nostres alumnes també. Llavors vull incorporar els alumnes en aquesta part de la discussió dient utilitzem-los com a aliats. Ells tenen més temps, més recursos, més habilitats per utilitzar la tecnologia. Molt bé, incorporem-los a l'equip. Incorporem-los a l'equip i montem grups col·laboratius que permeten compartir. La indústria té un paper, la indústria dels continguts, però jo crec que no tot hi ha. Tot canvia molt i molt ràpid, no? Per tant, els recursos del centre, i Catalunya en general està ben dotada tecnològicament des del punt de vista educatiu. Aprofitem-ho. La tecnologia ens ho facilita i ens ho facilita molt. Okay, Steven, shortly, please. Steven? Sí, volia respondre a la qüestió de la piscina. No, no estava suggerint llançar mestres a la piscina, però quan mostrava l'analogia, és el que mirava de dir és que ells són molt més capaços del que nosaltres creiem que són. I que amb això podem ensenyar-los a nedar als 6 mesos, per exemple. I quan parlem de l'àmbit escolar, els alumnes els pot anar molt bé amb coses que no esperaven. Per exemple, a través del company entre grups, en un dels grups amb els qui treballo, en Austràlia, s'ha presentat el nen que ha finalitzat la tasca, per exemple, el de l'any abans o en un període anterior, i que han tingut una bona nota, i llavors el paper que tenen aquests és molt senzill. Es busca molt mirar els continguts. Per tant, el presenten davant dels seus companys i els companys són realment, puntuen, diuen, mira, el millor que et posaran amb això és una D o un 4. Per tant, et diuen, mira, i ells mateixos ho classifiquen i escolten els altres, escolten. Aquí l'avantatge és que li resta feina al mestre, li resta la tasca del mestre, li dona més oportunitat per donar opinions, per les intervencions. És un d'aquests àmbits on, un, pensem que ho hem de fer nosaltres, no hem permès que ho facin els nens, i acabem tots esgotats d'aquesta càrrega laboral, del pla d'estudis, de puntuar, de posar notes, i tenim sovint la solució al davant. El 1927, en un document famós sobre... Va seure un pedagog, va seure a un grup de nens i va dir, agafeu un parell de treballs i jutgeu quin és el millor. I van dir, aquest és millor, l'únic que cal fer és que jutgin ells mateixos quin era el millor treball. I els passats 45 minuts tenia un ordre de classificat d'aquells que havien amb la valoració i que havien estat valorats just de la mateixa manera per altres. I hem d'anar avançant, mirant del que són capaços de fer els nens i donant-los la capacitat perquè actuïn abans. I en aquest sentit, arreu del món s'està veient com s'està avançant. Per exemple, se'm va convidar a convertir una universitat en una escola, una bona oferta, al prop de Sydney, una escola pública amb 3.000 alumnes, i vaig dir, sí, ja m'encarrego. Però només si els grups són verticals, no hi havia grups diferents, i sovint no podem treballar amb alumnes que tenen un any més. Per exemple,
en un, o un nen que aprengués a tocar el piano i que mira de fer el que pugui tan aviat com pugui. És només a les escoles on creem aquest entorn artificial on els més grans es poden trobar amb els més joves. Vaig dir, molt bé, convertiré aquesta universitat en una escola, però serà una escola vertical on puguin anar un o un altre. I a través d'una consulta amb els pares, amb 2.000 pares, de fet, amb 224 nens, i se'ls va dir als nens, amb allò amb el que sou bons, a quina edat creieu que podríeu anar a la universitat per estudiar el tema que realment ho feu bé? És a dir, i quants d'aquells 224 creien que només podien anar a la universitat quan tinguessin 18 anys? Cap d'ells, cap d'ells. Per tant, em vaig assenyalar amb un i li vaig preguntar, tu què voldràs fer? Tu què t'agrada? Diu, a mi m'agrada la literatura anglesa, m'encanta. Dic, molt bé, i a quina edat creus que podries anar a la universitat per estudiar això, només això, només estudiar literatura anglesa? I em va dir, ara mateix hi podria anar. I, de fet, el que ja havien fet a l'escola ja ho coneixia. I, de fet, hi hauria pogut anar l'any passat. I dic, quants anys tens? Tenia 15 anys. Per tant, estem parlant d'un noi que fàcilment hauria pogut començar a estudiar als 14. La qüestió és que hem d'obrir les portes als nostres nens per veure fins a quin punt en són de bons, no només de cara a la tecnologia, sinó en millorar l'aprenentatge. De la mateixa manera que quan els llancem a la piscina i veiem que, mira, si ja saben nedar, que no els hi cal la bombolleta, que no necessiten aquesta ajuda. Però recordeu-vos-en, perquè aquests nens de 6 mesos puguin nedar necessiten un bon mestre per ensenyar als pares el que cal fer, com s'han de comportar, per mostrar el que ens indica els darrers estudis sobre el fet de nedar. Però ens cal el mestre, ens cal el mestre que ha après a nedar també als anys 50, ens cal el mestre que s'ha anat actualitzant el seu coneixement i el que entén ell com l'ensenyança. Això és bàsic. I tant, suposo que amb això ja percebem també l'educació personalitzada, l'aprenentatge personalitzat, que són tot qüestions relacionades. Hem estat parlant d'aprendre plegats, d'aprendre amb la gent, i també hem estat parlant de compartir, de crear conjuntament, i també hem estat parlant del paper dels mestres. I ens agradaria també veure que hi ha més orientació, sí, més col·laboració també, perquè sovint es parla de lideratge, però s'ha de parlar també de seguidatge, per així dir-ho, perquè cal saber seguir a vegades, no només liderar, donar als nostres fills la capacitat de que siguin investigadors perquè puguin escollir la tecnologia. Per exemple, a la costa sud d'Anglaterra, a l'escola on jo tinc els nens, amb una amb la que treballo, els preguntem als nens què pensaven sobre la tecnologia. Doncs el lloc més segur per portar-lo és a la fiambrera, per exemple, o a la Carmanyola. I quan venen les grans empreses a vendre's les seves grans tecnologies, es passen un matí amb els nens i els diem, mira, espero que hagin llegit el que han dit els nens al respecte perquè estan fent una llista sobre les coses. I és a la tarda, en funció d'això, que ens reunirem amb vosaltres. I això és una de les grans empreses, per exemple, no diré quina. I els nens sobre allò van dir, per què ho descarteu, aquesta empresa? És una gran empresa. I els nens van dir, els vaig fer una pregunta i van respondre. La resposta, el mestre. I jo vaig pensar, si a mi no m'escolten ara, llavors no m'escoltaran. I jo estic aquí, m'encarrego jo. No m'escoltaran si sóc un nen. I per tant no els vull. Eren molt hàbils amb les seves respostes. I en part cal que li retornem part d'això als nens. Cal que ells ho facin perquè ens surti bé. I quan deia de posar els nens a la piscina, és això, és que no s'enfonsen, no... ens equivoquem amb el que són capaços de fer. Són millors del que ens pensem. Molt bé, algun comentari des del públic? Hem parlat molt. No sé si voleu afegir-hi alguna cosa. Well,
Just quick show of hands. Vinga, alceu la mà. Qui d'aquí és a Twitter? Alceu la mà si esteu a Twitter. Suposo, si fes aquesta pregunta a Austràlia o a Anglaterra, ara com ara, seria el doble de persones. Seria més aviat una quarta part. I la gent ha de començar a adoptar aquestes eines que ho farà servir en el futur. I algunes d'aquestes eines de la xarxa social, no cal anar a LinkedIn, que és només per gent que busca feina, però a Twitter, per exemple, podem trobar comunitats de persones que es preocupen perquè a vosaltres us importa i que us poden ajudar. Però bé, i d'aquí, alceu la mà, si teniu nens a la família per sota de 8 anys, menys de 8 anys, i baixeu la mà. Alguns d'aquests que ja tinguin telèfon. A veure, un altre cop. Alceu la mà si teniu fills de 8 anys o menys. Va, tornem-ho a fer. Alceu la mà els que tingueu fills de 8 anys o més. I si els heu comprat un telèfon, baixeu la mà. Si no, la deixeu alçada. Ah, millor. Sí, millor que França o Alemanya. És molt competitiu, doncs. Com a col·lectiu hem d'avançar tots alhora, perquè en la comunitat tenim uns valors compartits. El que tenim és una cerca compartida, una cosa mútua, i no tothom ho té. Sovint la gent competeix entre si, ja està. I si tenim aquest entorn compartit, aprofiteu-ho, home. I sobre l'aprenentatge mòbil personalitzat, alguna cosa? Perquè és curiós quan parlem de personalitzar, a vegades ens confonem amb adaptatiu, i a vegades, per exemple, en un informe d'Horizon utilitzaven la paraula personalitzat o personal quan era alguna cosa que els alumnes organitzaven per ells mateixos. Organitzaven el seu propi aprenentatge, mentre que adaptatiu és allò que el centre o el sistema adapta. Quan parlem d'aprenentatge mòbil personalitzat, diria que aquí ens estem referint a aprenentatge autodirigit, que ajudi els alumnes a crear els seus propis entorns d'aprenentatge, no? Algú voldria afegir-hi alguna cosa? Què en penseu, Mercè? Que és important fer aquesta distinció que has fet, no? I realment penso també que els dispositius mòbils poden contribuir moltíssim a personalitzar l'aprenentatge, no? Adaptar-lo. Jo crec que no té molt de sentit parlar d'adaptar, no? Clar, si parlem des del punt de vista del que tenim, que s'hauria de refer, segurament parlaríem d'adaptar, però crec que no ens hem de centrar ni en el contingut, ni a vegades potser en la definició del procés, sinó en el propi subjecte. No? Deixeu-me que introduïsca una altra cosa que crec que és important. Abans que parlàvem del professor, clar, el professor és un aprenent permanent també, no? I a vegades això ho perdem de vista. De fet, els professors són ciutadans, són aprenents i són professionals. Com a mínim, aquestes tres coses, no? Crec que en aquest sentit, aquesta tecnologia d'última generació permet que puguem adoptar els tres rols sense moltes dificultats, no? Senzillament assumir que en determinats moments de la vida tenim uns o uns altres, o a vegades els tenim simultàniament. Si ho projectem això a l'àmbit dels estudiants, crec que la tecnologia mòbil té una dificultat ara, que és que encara no existeixen molts de materials creats específicament per a aquesta tecnologia, no? I que en aquest sentit, des del punt de vista tècnic, sí que hauríem de parlar d'adaptar, no? Però d'adaptar en termes de format, en termes de tecnologia que hem d'utilitzar, i ja sabeu, una cosa senzilla com és la dimensió de la pantalla, hi ha coses, algo tan senzill com això, que si les passem de la pantalla gran d'una màquina que és l'ordinador en una de menuda, i en coses que directament
no són útils o no funcionen. I això seria la primera aproximació a fer materials específics per a dispositius mòbils. Si parlem des del punt de vista de la personalització de l'aprenentatge, segur que s'ha ficat molt de moda aquests últims anys, dos, tres, parlar dels personal learning environments, que són els entorns personals d'aprenentatge, i en aquest sentit el dispositiu mòbil sí que podria ser aquella entrada en aquest espai personal que nosaltres podem definir i crear des del punt de vista del que nosaltres necessitem, quines eines necessitem, com, quan les volem utilitzar, què ens aporten en termes d'aprenentatge. Penso que aquí hi ha una part de la revolució en aquesta tecnologia d'última generació, no? Tindre l'escriptori aquell personalitzat, que realment nosaltres el que fem és triar què necessitem, i aquí torno a incidir en que tenim diferents contextos educatius. No hem parlat molt encara d'un altre dels temes que sortia aquí a les demandes, que és el tema de la flipped classroom, de les classes invertides, que en realitat és que estem fent més coses fora que dins de l'escola, en termes d'aprenentatge, no? Hi ha un terme que a mi m'agrada utilitzar, que és l'aprenentatge invisible, en el sentit de que la tecnologia ens genera tants d'inputs que estem aprenent de forma sistemàtica i permanent, quasi 24 hores al dia. Llavors, també els reptes com aquesta tecnologia que portem a la butxaca acaba convertint-se en el nostre escenari d'aprendre. Un escenari on hi ha inputs i hi ha realitats diferents. Unes són l'escola, l'institut, la universitat, les altres són la pròpia casa, el meu àmbit personal i familiar. L'altre és la meva interacció amb el món. Jo transito per un món on vaig tenint inputs i informació de manera permanent. Jo estic mateix quan he arribat, confesso que m'ha costat una hora arribar aquí, una hora de rellotge. He arribat molt puntual i he entrat a la sala quan ja havia començat a parlar la consellera. I quan anava caminant per les diferents sales, ho he fet, és com si estés en una dimensió diferent, en un altre món. En un altre món. Per què? Perquè l'entorn que tenia era un entorn com a galàctica a vegades, no? Galàctica en quin sentit? En el sentit de les llums, els neons, la gent que hi havia. I si, i he fet la reflexió que intento traslladar-la, que és en quantes coses m'he fixat de tot el que he vist passant? En molt poques. Perquè hi havia tantíssima informació i com jo no tenia clar què és el que buscava, hi havia molts inputs que arribaven. I si tinc que vindre aquí i dir quantes empreses has vist, doncs he reconegut aquelles que ja coneixia abans. Quantes coses has après en aquest trànsit? Poques, però m'he quedat en un referent que potser l'heu vist, depèn per on heu passat, que era un panell molt gran i hi havia unes llibretes que pegaven voltes i la primera pàgina era blanca i a continuació se movien les fulles i cada vegada que miraves hi havia un dibuix diferent perquè les fulles de totes les llibretes aquelles canviaven, no? I he pensat, aquesta és la realitat en la que hem de treballar ara, permanentment, no? Llavors, els alumnes que ens arriben són aquesta fulla blanca, però la seva realitat és que permanentment aquesta fulla blanca va canviant, no? I el repte de l'escola i del professor és com atenem en això. És molt difícil saber-ho de tots i cada un. Llavors, la tecnologia sí que ens pot ajudar a que este cada un siga autogestionat. I això ho podem fer des de molt menuts. Eh? No cal pensar en alumnes de secundària, els de primària per a començar. Jo crec que la personalització té diverses cares. De fet, la personalització el que persegueix és que a l'escola no tens 30 alumnes, sinó que tens el Joan i la Maria. I el Joan i la Maria tenen estratègies cognitives diferents per aprendre i cal interpretar-les. Amb un enfocament molt clàssic, això també ho explicàvem ahir a un altre lloc, el Joan i la Maria poden treure tots dos un 7, però el 7 del Joan pot ser fet a base d'un esforç espectacular, de moltes hores, etc. El 7 de la Maria pot ser aconseguit a base de molta facilitat, estudiar 5 minuts abans, no? Són dos 7, són dos números, però l'estratègia és totalment diferent. En un cas, l'estratègia és de motivació i en altre cas, l'estratègia és d'exigència, no? Per tant, la tecnologia ens ajuda a fer més fi a aquest set, ens ajuda a tenir més inputs. No? De fet, els polítics d'esquerra sempre parlen de motivació, els de dretes d'exigència. I crec que és una tonteria. Tots els que ens dediquem a això sabem que un sistema que no barregi els dos eixos de forma correcta és un sistema totalment incomplet. No?
Hi ha un tema que no ha sortit, que és la gamificació, per exemple. Sí? La gamificació és una cosa que et permet... De fet, hi ha un lema d'un pedagog del segle passat, de fa un any, que deia l'alumne és un joc, pel mestre és una eina. Sí? I és una eina que persegueix la interpretació del Joan i la Maria, conèixer-los en un àmbit que és diferent de les matemàtiques. La gamificació podria ser una frase de capçalera, no? Per això, la gamificació. En gamificació tots sabem que hi ha rols diferents, no? Hi ha els jugadors, sí? Que es mouen, la seva motivació és el reward, el guanyar alguna cosa, no? Hi ha els achievers, que són els aconseguidors, que són els que van per feina. Hi ha els d'esperit lliure, sí? Que el que volen és divertir. Hi ha els disruptius, sí? Que el que volen és canvi, els que els motiva és un canvi. A més, hi ha perfils diferents. En un entorn, per exemple, tecnològic, on la gamificació estigui inclosa en certa manera, aquest factor, a banda de tot el que ens dona la gamificació, és un entorn, és un context que ens permet conèixer, tenir una mirada personal amb l'alumne. Si aconseguim tenir aquesta mirada del Joan i la Maria, doncs podem afinar més l'estratègia que teníem tots ells. I un context tecnològic és un context allò... Jo crec que aquí la paraula clau és l'agilitat, també. Avui fa vent, avui és un dia molt de vent, i les escoles, per exemple, els dies que fa vent són diferents. Canvien els nens, canvien els mestres. Si un nen es fa mal en un accident de cotxe, per exemple, també canvia tota l'escola, durant 2 mesos, sovint. Per tant, crec que quan una escola és àgil, es pot ser coses diferents, persones diferents. I a vegades és el mobiliari, com està disposat, a vegades és el pla d'estudis. D'adolescents, tothom mira de captar la teva atenció, perquè la teva atenció és una de les coses més valuoses, com a mínim a Europa. I quan un va a l'escola i s'ha de seure a la mateixa cadira els dilluns al matí, a la mateixa hora, amb la mateixa gent, a banda i banda, mirant a la mateixa direcció, mirant al mestre, que possiblement segueixi portant la mateixa bata, durant tot un any, és impossible. És una cosa que pedagògicament ningú diria de fer. Però com incorporem l'agilitat sense que es converteixi en simplement fer alguna cosa diferent perquè sí? Doncs la resposta, i de fet no ens ho parlen o no ho parlem, però ho hauríem de fer, els estàndards, perquè el motiu pel qual la gent fa les coses arreu del món és perquè hi ha dades que mostren que els alumnes ho fan molt millor. Per exemple, al sud d'Austràlia també hi ha un col·legi que vam obrir ara fa 3 anys i un 3% dels nens van anar a la universitat després d'inaugurar i després, 2 anys més, un 37% van acabar anant a la universitat. Un augment increïble, del 3 al 37%. La meitat van acabar la secundària i un 53% després... un 53, de fet, i després un 97% els que van acabar a secundària. Per tant, uns grans canvis, fent-ho que impliqués més, fent un entorn més àgil. És la clau perquè els hi funcioni millor també per ells, després els pares, també com a ciutadans els anirà millor, com a treballadors els anirà millor. Espanya, per exemple, remuntem-nos 100 anys enrere. Per exemple, els nens estaven a l'escola fins als 14... I ara, avui dia, la majoria de gent pot arribar a viure fins als 100 anys, però en canvi només es passen a l'escola fins als 18. Per tant, hem afegit una mica més d'escolarització, però en canvi hem duplicat l'expectativa de vida. I per tant, això no funcionarà. Cal que han d'anar a l'escola seduïts per l'aprenentatge i l'educació. A Finlàndia, per exemple, una de les coses, si ens fixem en les dades de Finlàndia, que a vegades descriu l'informe PISA com una paradoxa, perquè els alumnes de Finlàndia surten amb més competència en ciència que cap altre alumne, però és molt menys possible que acabin agafant una carrera científica que cap altre alumne, que cap altre estudiant del món. Per tant, hi ha alguna cosa que mostra, que distingeix com han gaudit de l'aprenentatge, i cal treballar les dues coses, perquè els alumnes han de seguir estudiant durant tota la vida per poder-se enfrontar
l'imprevist. Els imprevistos. Ah, mira, estava aquí pelant un cable i m'he trobat... Oh, per exemple, no esperàvem que aquest, un núvol volcànic acabés tancant l'espai aeri, o no esperàvem que el canvi climàtic fos tan ràpid, o no esperàvem tantes coses que cal preparar els nostres alumnes per l'inesperat, per l'imprevist. O en el passat, per exemple, quan sortien de fer un examen o entraven a fer un examen i deien, ai, tant de bo no hi hagi sorpreses a l'examen. Doncs bé, de fet, els hi hauríem de posar tantes sorpreses com poguéssim per veure si després això podran aplicar la ciència, l'alfabetització, els seus recursos, aquestes sorpreses. És per això que tenim tanta sort de que la tecnologia ens sorprengui constantment. És precisament això el que necessitem, per donar-los una certa esperança en el món amb el que es trobaran. És clar que ens costa a nosaltres, és clar, seria molt més senzill si res no canviés, però el fet que canviï és precisament el que els dona esperança. Per tant, és un bon moment, jo diria, i evidentment es tracta de ser àgils. L'agilitat és la paraula clau. Molt bé, gràcies, Steven. Una cosa més, que no és digital, encara no, o com a mínim no digitalitzada, és el menjar. Com a mínim no s'ha digitalitzat. A Anglaterra sí. A Anglaterra sí que gairebé està digitalitzat. Bé, doncs de moment hem estat parlant molt de digital i potser seria bo de gaudir de la part més física d'aquest esdeveniment, d'aquest acte. Hem parlat de moltes coses, hi hauria moltes més de les que parlar, però m'agradaria acabar precisament amb aquesta idea del gaudi de l'aprendre. Tots sabem que les escoles han de canviar, però mica en mica, amb una bona planificació estratègica, amb una... cada centre educatiu es troba sovint amb problemes similars. Per exemple, un dels problemes o una de les coses que resulta més agradable és l'escola. A Finlàndia tampoc no tenim tan bons resultats a vegades. Per tant, no es tractaria, doncs, de buscar un equilibri, no seria la paraula màgica, no podríem... No pot, pot ser que primer estiguem fantàstics i siguem els reis del món i després estiguem horrorosos, o pot ser que siguem feliços però llavors tenim mals resultats, no sé. En tota aquesta conversa, digital, material, físic, utilitzar els mòbils o no, potser trobar un bon equilibri, no? I canviar en funció d'on siguem, on estiguem en aquell moment. Una mica una conclusió així, i després anem a dinar, sí? Sí? Doncs em sembla que ja està, ara és quan aplaudim i ens n'anem a dinar.